Sembla que tenim amb el micro inalàmbric, tenim el Martí. Martí, ens escoltes? Sí, ho sento perfectament. Estàs amb les terrasses, no, ara mateix? Sí, estic amb el xef de les terrasses de Sant Romà. Bé, presenta't. Bona tarda, soc Eduard Torras. Bé, la fideuà de les terrasses de Sant Romà és segurament el plat que més s'ha venut en tot el tast. Ja fa molts anys, a més, que és el plat que més es ven. I sempre hi ha una gran curiositat, que és quants quilos de fideus heu fet. Ja ho sabeu, més o menys? Sí, això ho sabem. L'any passat vam fer 100 quilos de fideus i aquest any ahir vam fer 45 i divendres 40, portem 85 quilos aquest any. Per tant, pot superar-se fàcilment. L'any passat divendres vam fer 35 quilos. O sigui, estimativament aquest any faríem en vols a un 10-15% més que l'any passat. Per això vosaltres entenc que és molta més feina. Bueno, això ens complica molt, perquè la feina al restaurant la tenim que fer igualment. Ara he acabat el servei del restaurant i he vingut aquí corrents i tenim que tenir una logística per poder fer el servei del tast. Per tant, aquest èxit, entenc que l'èxit que teniu aquí, entenc que va bé, però potser també us acaba afectant molt a vosaltres. A nivell de cansanci, sí. A nivell de poble, doncs, fa il·lusió perquè et trobes amb la gent que coneixes des de fa molts anys, però bueno, es porta amb il·lusió. I què creieu que fa que estigui funcionant tan bé, la fideuà? Bueno, jo crec que el foc, al fer-ho davant de la gent, això dona màgia. I després un plat que molt acceptat per la major part de la gent. Per tant, sí que és veritat que és una de les coses que més crida atenció, no? Que sou els únics que feu el menjat davant de tothom. Bueno, el plat que triem es pot fer davant de la gent. Això és un tema de qüestió de quin plat pot ser àgil amb una logística prèvia del sofregit. Tindreu previst tot perquè sigui bastant ràpid de la capacitat de resposta. D'acord, doncs bé, moltíssimes gràcies i res, que acabi d'anar bé el tast. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Doncs això, superaran els 100 quilos de fideuà al llarg del tast. Pensem quantes persones mengen d'un quilo de fideus i anem fent els càlculs.